El Museu Valencià del Paper ha iniciat una nova etapa després d'estar uns mesos tancat per treballs d'actualització. Amb la reobertura en febrer de 2019, el museu ofereix una visita que s'ha posat al dia a través de nous continguts audiovisuals, activitats interactives i una informació presentada de manera inclusiva. Els museus són institucions vives que han d'anar actualitzant-se al ritme que avancen les noves tecnologies. És per això que el del paper necessitava una actuació a fons per aprofitar els nous recursos que en pocs anys han anat apareixent i popularitzant-se. Pensem que quan es va inaugurar el museu en l'any 1997 no existien els telèfons intel·ligents, que no van aparèixer fins l'any 2007. La generalització de l'ús dels dispositius de telefonia mòbil obre un ventall immens de possibilitats. El Museu Valencià del Paper ho ha tingut en compte i ha inclòs en cadascun dels plafons un enllaç a través d'un codi QR per oferir informació complementària a les persones que fan la visita. Aquest contingut digital ofereix, a banda d'altres recursos, audiodescripcions per a invidents i podcast amb ampliació de la informació. En aquesta sala podem veure el procés de fabricació del paper i conèixer els molins paperers de Banyeres de Mariola. El recurs dels podcasts és un sistema que cal explicar més detalladament tant per les seues possibilitats com per la manera que s'ha treballat i els col·lectius que han participat en la seva gestació. Tot va començar en un curs de formació per a docents sobre el podcast com a recurs educatiu que es va realitzar al CEFIRE, Centre de Formació, Innovació i Recursos per al Professorat de Xàtiva, en el qual el ponent i assessor TIC, Ignasi Climent Mateu, va posar com a exemple d'utilització educativa en un museu el podcast i els codis QR com a audioguia. I ahir us demostro que aquesta imatge que tinguem, està dibuixada, està totalment igualada. Els cols de veu sí que es noten plom, de repente un col de veu, una trompalla que li hem pegat a la taula, un esclòs que portem. També va parlar i formar sobre com utilitzar el recurs als centres educatius, fent servir la transversalitat entre matèries i la introducció de metodologies d'aprenentatge col·laboratiu i cooperatiu amb l'ABP, aprenentatge basat en projectes, i APS, aprenentatge servei. Ho elaborem, perfecte. Ho preparem. Quan teu... En PDF. La paraula podcast ve de podcasting, que és un sistema de distribució d'arxius multimèdia d'àudio o vídeo. Podcasting deriva de les expressions anglosaxones play on demand, pod, que vol dir reproducció a demanda, i broadcasting, cast, que significa radiodifusió. Als fitxers de so o de vídeo destinats a la difusió per podcasting se'ls anomena podcast. La creació dels podcasts del Museu Valencià del Paper ha comportat una situació inèdita a Banyeres de Mariola. Per primera vegada s'ha conformat un equip multidisciplinar on 3 dels centres educatius de la localitat han participat en l'elaboració dels continguts. L'experiència ha aconseguit coordinar el Museu Valencià del Paper, els centres educatius participants i l'emissora Ràdio Banyeres de Mariola. Per al Museu Valencià del Paper és fonamental la implicació d'una base social el més ampla possible en el funcionament de la institució, i aquesta ha estat una experiència satisfactòria. El vehicle utilitzat per a confeccionar els podcasts ha sigut un projecte d'innovació educativa a través d'un seminari de formació que ha estat coordinat pel CEFIRE. Es tracta de la primera experiència d'aquesta naturalesa en l'àmbit educatiu valencià i això fa que hagi despertat l'interès social i del món de la docència. El procés, amb alumnat de diversos nivells de primària i secundària, ha tingut un caràcter interdisciplinar, ja que han intervingut matèries lingüístiques com valencià, castellà, anglès i francès, i no lingüístiques com geografia i història, música i informàtica.
El grup de docents ha estat format per professorat de Geografia i Història i d'Anglès del Col·legi Fundació Ribera, mestres i tutores del CEIB Alfonsinista, així com mestres i professors de Llengua Castellana i Literatura i Música de l'IES Professor Manuel Broseta. Ha participat alumnat de 6è de primària del CEIB Alfonsinista, de primer i quart d'ESO del Col·legi Fundació Ribera i alumnes d'Arts Escèniques i Dansa de quart d'ESO, de primer de batxillerat i de Llenguatge i Pràctica Musical de l'IES Professor Manuel Broseta. El treball s'ha fet de manera col·laborativa per a distribuir tasques per nivells i centres, tot en funció de la dificultat i extensió dels textos. S'han delimitat els criteris formals i de contingut, és a dir, l'estil, durada dels talls i el registre lingüístic que s'havia d'emprar. Aquesta és la història seqüenciada de com es van fer els podcasts. El Museu Valencià del Paper va obrir les portes, primer que ningú, als mestres i professors perquè conegueren els continguts que, unes setmanes després, anaven a conformar la nova etapa del museu. Eren les primeres persones que el visitaven. Es tractava que el professorat coneguera l'abast de la tasca que havien de fer en el seminari. En segon lloc, l'alumnat va visitar les instal·lacions per a conèixer la nova distribució i presentació dels continguts. La visita guiada, conduïda pel personal del museu, va servir per a recollir informació de la nova estructura i dels fons de la col·lecció. Les notes de camp, a partir dels textos dels plafons del museu, van servir per a transformar-les després en els textos sonors de les audioguies. Amb el projecte ja en marxa, el Museu Valencià del Paper es va encarregar de supervisar la normativa, les autoritzacions, els permisos i la seva difusió. Es va fer càrrec de l'allotjament dels enllaços QR al servidor web i de la gestió per a l'ús de les instal·lacions i del personal tècnic per a l'enregistrament a Ràdio Banyeres de Mariola. Tot seguit es va iniciar l'elaboració dels materials textuals i sonors i el treball es va organitzar per equips a les aules. Es va fer la redacció dels textos en castellà i valencià, sintetitzant, ampliant i traduint-los després al francès i a l'anglès. Posteriorment es va locutar i enregistrar el contingut a les aules. Els alumnes van escoltar les gravacions i van autoavaluar el seu treball. Finalment, es van escollir les veus que enregistrarien el podcast definitiu. Alhora, l'alumnat de Llenguatge i Pràctica Musical va treballar sobre les cortinetes identificatives de l'audioguia, que són diverses versions instrumentals de la cançó popular local vinculada al paper, anomenada Les Estacioneres. Tot i que es van assajar i enregistrar a la ràdio, finalment es va decidir utilitzar el format MIDI. En la següent fase, l'alumnat seleccionat i el professorat va acudir als estudis de l'emissora Ràdio Banyeres de Mariola per enregistrar els textos. El ponent de podcast del seminari els va acompanyar en el procés. A Llúcia des de 1999. Tot seguit, podrem observar les matèries primeres emprades per a l'elaboració del paper, així com la seva evolució. Els docents participants, a més de rebre la formació en podcast, es van coordinar en la realització de totes les tasques entre els centres i el museu. També van dinamitzar i acompanyar l'alumnat en les distintes sessions de treball dins i fora de l'aula. El professorat va complementar la seva formació en destreses en tecnologies de la informació i comunicació a través del ponent que els va instruir en l'edició d'àudio i el procés va concloure amb el muntatge dels talls de veu definitius. El Museu Valencià del Paper ha acompanyat tot el procés proporcionant suport tècnic i logístic. El dia de l'obertura de les portes al públic es va explicar als visitants, autoritats, professorat, famílies i alumnat com funciona el nou sistema d'audioguies a través de codis QR. Solament faltava afegir una icona identificativa als panells del museu per advertir els visitants de l'existència dels podcasts accessibles amb el mòbil. Per això, de forma simbòlica, els alumnes van afegir als codis QR les etiquetes corresponents. Es va aprofitar l'ocasió per programar una jornada de convivència entre tot l'alumnat participant dels 3 centres, juntament amb el professorat i responsables de la difusió del museu. Per al Museu Valencià del Paper, aquesta ha estat la primera fase d'introducció de continguts podcast. Les possibilitats d'ampliació són molt grans i en futures etapes s'ampliarà la informació complementària. L'experiència intercentres i multidisciplinar ha estat molt positiva perquè ha ajudat a obrir el museu a la societat, a fer difusió dels continguts, a crear interès en la visita i en promoure en la població l'estima cap al patrimoni paperer que custodia el museu.